Frontera és una pel·lícula que parla de l'any 43, en els Pirineus, quan va haver-hi molt moviment després amb una França ocupada de persones que van creuar els Pirineus fugint dels nazis, fugint de la mort i fugint de la guerra. I la pel·lícula explica la història d'un poble fronterer, d'un duaner d'aquest poble, que decideix, juntament amb altra gent del poble, ajudar a aquestes persones a creuar i a salvar la vida. ¿Qué pasa? ¿Qué son? Refugiats. Soy el administrador del puesto fronterizo. ¿Un visado? ¿Visa? Lo siento, de verdad. Lo he intentado. ¿No podríamos encontrar una solución distinta a este problema? ¿Qué problema se refiere? M'agrada molt el cinema social i em semblava que aquesta pel·lícula justament mostrava persones que havien de fugir i com en un poble les rebien, els que volien ajudar-les, els que volien denunciar-les i tornar-les als nazis, i la major part del poble que mirava cap a un altre costat i pensava, bueno, això no va amb mi, què puc fer per ajudar-los? I això a mi em semblava, em va ressonar moltíssim de que era un mirall del present. Avui en dia també hi ha moltes persones fugint de la guerra, fugint de l'horror, fugint de la mort, bàsicament. Necessito veure el Jerome. Pensava que parlant amb els feixistes ja en tenies prou. Vull donar un got de mà. Ja saps el que necessito. Estic ajudant a jueus a creuar la frontera. El que jo vaig aportar quan jo vaig entrar en el guió potser va ser la relació de la parella, que sí que la vam reforçar moltíssim, perquè a mi m'agrada molt el drama m'agrada molt els personatges, m'agrada molt la relació de personatges i tota la història aquesta de la separació d'ells dos, perquè ells eren republicans, va haver de desertar a ell per poder tenir una vida, per poder seguir amb els seus fills, però que estan condemnats a viure en un espai en el qual no podran educar els seus fills ni amb llibertat ni amb la seva ideologia. Per què ho fas? ¿Has oído? Los matan. Lo que estás haciendo es peligroso, lo sabes, ¿no? Que vull que tot això s'acabi. Realment és una pel·lícula que ha estat un luxe poder comptar amb aquest grup d'actors meravellosos i de persones fantàstiques que han permès, jo penso que tant ells com l'equip tècnic, també de primeríssim nivell i molt, molt, molt compromesos, ens ha permès poder arribar a la qualitat que volíem. M'hagués agradat poder escollir. Gent que fuig no fa res que no féssim nosaltres fa 4 dies. Confies en mi? A lo mejor alguien les está ayudando. Rodar el Pallars Sobirà, la veritat és que, tot i que sembla que no hagi de ser fàcil, perquè la temperatura, estàvem al mes d'octubre, novembre, la temperatura, les pluges i les dificultats de rodar en espais boscosos tan preciosos i tan meravellosos com aquells, tot això ho suplia les facilitats que posaven les persones del Pallars, l'amabilitat i la proximitat. I així segueixen havent-hi moltes històries per explicar i ens ho ha demostrat èxits com El mestre que va prometre el mar, com La cena, aquest any mateix, o com Frontera mateix. També penso que segueix sent un tema que tenim moltes coses que explicar, que tenim moltes coses que reivindicar, que recordar en les generacions més joves i que es poden fer històries, a més que barregin molts gèneres. Es pot fer des de comèdies fins a drames, fins a thrillers, com és el nostre cas. Vull dir que realment encara ens queda molta cosa per explicar i per reivindicar. Esto no lo puedes saber.